Ei, com anem també. Avui us vull fer una reflexió sobre el català. Crec que la llengua catalana és l'única llengua que es parla tan malament. A tot arreu sento cada vegada més errors. Errades tipus m'he donat compte en lloc de m'he adonat, bueno en lloc de bé. Fins i tot m'ha sobtat un dia un noi a la ràdio va dir correctament per primera vegada m'he adonat. I clar, la sorpresa va ser molt gran. Doncs jo me'n pregunto, a l'hora de fer un guió d'una sèrie televisiva o durant una tertúlia de ràdio, com és possible que no hi hagi ningú que corregeixi aquestes errades? No ho entenc. O sigui, no és tan difícil parlar un català correcte, no? Doncs, si us plau, mantenim un català correcte, no un català ple d'errades. D'acord? Fem-ho mantenir el català, però en una manera genuïna, com cal. Apa, adeu!